Benvingudes a La Figa Parla, un podcast creat per 4 amigues amb la intenció de trencar silencis, explicar vivències, desmuntar mites, compartir històries reals i, evidentment, riure una estona. Comencem! I és que la vida es capgira, és pitjor que una enemiga, per això et dic que em surt de la figa. Avui, si em permeteu, faré el fins la figa jo. I no estic fins la figa de no poder envellir amb tranquil·litat. Cada cana, cada arruga, la cel·lulitis, els pits que van penjant... Què passa? Que una dona val menys si les pells comencen a penjar? Vivim en un món en què hi ha molta pressió social i cada vegada n'hi ha més. Les dones han de fer les 1001 per encaixar. I ja n'hi ha prou, no? Ara els homes sembla que se'n salvaven i comencen a tenir ells la pressió. És manera d'arreglar-ho? Potser no cal, no? Jo m'he rebel·lat i he decidit que em deixo les canes. No, passo d'anar-me a tenyir cada mes a la peluqueria i gastar-me un dineral perquè els altres em vegin bé. Ja n'hi ha prou. Intento acceptar-me tal com soc i aquí estamos, canes al poder. Molt Què bé, vosaltres? Adri. Com ho veieu? Super Super bé. ben dit. Molt bé, perquè a més això va lligat amb el fet de no només que envellim físicament, sinó que a més a nivell d'oportunitats, a nivell de en certs àmbits també ens veiem perjudicades pel fet d'envellir. Sí, no? sí. De fet, hi ha tota aquesta part de visibilitat a partir de pantalles, no? O sigui, el cinema, les sèries, tot això està avalat, però en la realitat som així. I la realitat demostra que ens fem grans i ens fem millors. A més. Les dones ens empoderem, ens la sua més. Tot. I això ens fa velles amb B alta. Totalment. I ens hem d'agafar això. No, i en quin moment hem oblidat que l'objectiu de la vida és durar molts anys i que, per tant, envellir ha de formar part d'un èxit. L'èxit d'haver viscut molts anys i d'haver arribat a aquelles edats, no? Sí. Totalment. I penso que al final és la vitalitat el que hem de tenir en compte, no tant la bellesa, perquè la bellesa és efímera, se'n va, no la controlarem mai. Això jo haig de dir que des de que tu vas prendre aquesta decisió, jo, que em segueixo tenyint, cada vegada que em tenyeixo, i ho dic molt en sèrio, penso en tu, ostres, és que l'Adri ha pres una superbona decisió, no? Perquè al final és com que estem condemnades a mantenir-nos amb certes coses estètiques que no tenen cap sentit. No, i al final, què és això? Que em començaven a sortir les canes i era... Uah, ja t'estresses, no? És com els pèls de les cames, que cada vegada t'és més igual, no? I era, de debò que m'he d'estar tenyint cada mes perquè els altres no vegin que tinc canes, perquè si tinc canes, doncs ja està, no passa res. I a més estàs preciosa. Bueno, això costa acceptar. Per les Però, canes. Per les canes. Sí, les arrugues. I les arrugues i les pells que cauen. Les pells que cauen. Fantàstic. Cleo, sort que estàs aquí, el teu exemple ens ha construït. Benvingudes a un capítol més de La Cleo. Per als nous i noves espectadores i oients que s'incorporen als nostres episodis i que no han vist els anteriors, us posem una mica en antecedents. Els pares de la Cleo s'han separat. Ué! Exacte. Llavors, a la Cleo, des d'aquesta separació, doncs, li han anat passant cosetes. Quina és l'última anècdota de la Cleo? Resulta que ha arribat l'estiu i amb l'estiu arriben els casals. Els casals ens fan peticions a les famílies i per una falta arrel d'aquesta separació, digue-li falta de comunicació, digue-li poc interès o més o menys interès o pel que sigui, els pares de la Cleo no s'han assabentat que s'havia de portar una samarreta blanca al casal. Mítica samarreta blanca de casal. Exacte. Mítica samarreta blanca de casal. Llavors, la mare de la Cleo, el dia abans, que va rebre una notificació per e-mail, al mòbil una mica més i infarta. I es va haver de passar tota una tarda voltant botigues, en plena onada de calor, buscant la samarreta blanca per la Cleo. Perquè, clar, si no la porta, qui se sentirà malament? La Cleo. La Cleo. I qui més se sentirà malament? La mare. Els pares. La mare. La mare, sobretot. Sobretot la mare. Per tant, des d'aquí envio una petició. Avui la petició és per als casals.
La meva càmera, És sempre he aquella. volgut dir això. Exacte. On està la meva càmera? Exacte, és allà, també la tens allà. Allà. Sí. La meva petició és que, si us plau, casals, no demaneu més samarretes blanques. Busqueu tallers al TikTok, que n'hi ha moltíssims, i no demaneu material als pares. Si us plau. Exacte, que ens ho compliqueu els pares separats. Si us plau, si us plau. O I ens obligueu a comunicar-nos. o demanin amb 2 setmanes d'antelació, així tenim O marge. amb Exacte. molta antelació, exacte. Sí, les camisetes no estan exaurides. Exacte. Bé, però hi ha una cosa, pobres casals, que ens fan un gran favor. S'ho curren als molt. pares i mares que treballem, s'ho curren molt, i a vegades sí que ho diuen amb antelació, però nosaltres ja estem amb el xip va al casal, Sí. I el Allà deixem està, allà està, Allà la deixo? Allà li faran coses. li faran coses i ja no me n'haig de preocupar. Total. També amor aquí als casals. Amor absolut. Sí, home, i Monitors tant. Per aquests Monitores. monitors i monitores que passen molta calor Sí. durant tot l'estiu. I la paciència. Però, si us plau, no demaneu la samarreta blanca. Ni d'un altre color, sisplau. Exacte. Molt bé. Cleo, Cleo, sort que estàs aquí. El teu exemple ens ha construït. Cleo, Cleo. Va, fem canvi de secció i parlant de maternitats reals, obrim el nostre espai de criança sense filtres, les llavors de la fica. Avui sembrem reflexions sobre... Avui us vinc a parlar d'aquelles frases que hem dit tota la vida que no repetiríem dels nostres pares, que tant hem odiat, que no volíem sentir i que a dia d'avui les estem dient als nostres fills, no? A veure, vosaltres en teniu alguna o no d'aquestes frases mítiques, típiques, oh, i tant, i que us tant. trobeu pronunciant a dia d'avui? I tant. Val? Apaga la llum, que és molt cara. Gasta molt. Sí? Què fan els llums oberts? Sí. Què fan els llums oberts? Aquesta és la gran pregunta. L'aixeta de la dutxa, Sí. també. Exacte. Fixeu-vos que té molt a veure amb l'economia. l'economia, Exacte, Sí, té a veure amb abans no, l'economia. aixeta oberta, vinga. Jo a casa és cuidado, que és mira'm i no em toquis. Totes les coses hem de vigilar molt. Ah, de no tocar les coses, vols dir. De no Compte. tocar depèn de què, com que les hem comprat en un lloc molt econòmic, doncs val més que... Han de durar, no? Es mira però no es toca. Si no es Exacte. desmunta i... Sí, sí, sí. Home, jo penso que repeteixo molt el vinga, és hora d'anar a dormir, renta les dents, aquestes dinàmiques, no?, que abans retrunyien el meu cap i pensava no me la diguis, no me la diguis. Jo estava de petita al sofà de casa, sabia que arribava l'hora d'anar a dormir i era com no, sentiré aquella frase que em convidaran a dormir i que no hi haurà possibilitat de rebatre, no? És a dir, que Ni tu ja nosaltres sabies... encara, perquè nosaltres cedim a vegades, no? 5, 10 minuts, avisem amb antelació. Sí. Nosaltres no ens avisaven amb antelació, Era No, a era... dormir. Ara. Sí, Ara. sí, era en el moment que ho deien i no podies per rondinar ni dir absolutament res, no? A mi em passa també amb coses que... O sigui, coses que han de fer amb antelació, no? Si fas els deures ara, després no patiràs, i després quan no els fan... Ara, Jo ja t'ho he dit, ja t'ho havia dit. jo ja t'ho he dit, fa molta ràbia, Molta. Estem d'acord, I encara Estem de d'acord. grans, Estem d'acord. És a dir, és aquelles coses que els pares encara deixen anar i que nosaltres deixem anar, no? Oh, i tant. Jo intento no dir-la aquesta, Ho intento. No, Però sí a que en faig, vegades... Em faig algunes que... Sí. Jo no la dic, però faig la mirada de... Sí, això sí. Exacte, traduït, és el mateix però amb expressivitat. Que a vegades et responen, per què em mires així? Ja ho hauries de saber. Exacte. Però Exacte. la meva filla ja em diu ja ho sé, ho havia d'haver fet abans i ara no patiria. Jo estic en una edat on ja li començo a dir al meu fill, bueno, fes el que vulguis. No? I ha arribat Tu un mateix, punt... Tu mateix. Aquest que pensava que no arribaria Al mai... tanto amb el tu Ja mateix. t'ho faràs. Aquesta Sí. també és molt mítica. És mític. Tu mateixa. Exacte. O sigui, de les pitjors sensacions que podies patir era que et diguessin tu mateixa. Perquè has de prendre una decisió. No, bueno, ja sabies que... Vull dir, ja sabies el que havies de fer. O que sí, exacte. Però, sí, t'ho deixaven a la teva decisió i, evidentment, no... Vull dir, et feia patir, perquè ja és i ara... la teva responsabilitat. I ara ho diem, bueno, jo ho dic. Jo ho no? Tu mateix, fes el que vulguis. Fes el que vulguis. Fes el que vulguis. Fes el que vulguis. Exacte. Mateix. Que vol O dir, tu no mateixa facis el que vulguis O i si ho fes el que fas- saps que has de fer, perquè si no... Totalment. Pillaràs. Sí. I per les que tenim llavors ja una mica o adolescents, no? Aquestes
aquest vigila, no? Sí. Quan vas sol pel carrer... Sí, avisa, no arribis tard, no arribis no tard. t'entretinguis. Totalment. Sí, sí. Ja hi arribaràs. Sí, sé que hi arribaré, però de moment ens quedem aquí. Vinga, passem a la següent secció de la Marta. La figa revela i es revela. Avui ens porta una secció que quan l'hàgim escoltat i vist direm, això sí que no m'ho esperava. Vinga, Marta. Es tracta d'un gènere identitari que es remunta a 2.500 anys, val? Des d'ara, 2.500 anys enrere. Estem parlant de la cultura zapoteca. On es situa aquesta cultura? Doncs l'hem de situar més o menys. Nosaltres coneixem els inques, els maies, els asteques, a l'Amèrica, però hi ha moltes altres cultures que convivien, i una d'aquestes era la zapoteca. Ens situem a Oaxaca, a Mèxic, al sud-est de Mèxic, i aquesta cultura tenia un tercer gènere, és a dir, femení, masculí, i les muixes, que són un tercer gènere identitari, que les persones que naixien i se'ls assignava el gènere masculí a l'hora del seu naixement, doncs aquestes persones que eren muixes acabaven tinguent rols femenins, rols considerats així socialment femenins, com pot ser brodar, la costura, tenir cura de la família i les persones. Era una benedicció per la família tenir una muixa, una persona muixa. Per què es considerava que era una benedicció? Perquè sabien que se'n cuidaria de la família. Així com les persones nascudes amb gènere masculí i que no acabaven sent muixes, es casaven, marxaven de la família i llavors ja cadascú ja feia la seva vida. En canvi, les muixes tenien aquests rols. Les muixes encara avui dia existeixen. De fet, representen un símbol de resistència a la colonització de l'home blanc cristià. D'acord? Llavors, és molt important entendre que hi ha hagut un llegat i una resistència brutal. Per tant, power total. La paraula muixa es diu o es creu que ve de la paraula mujer, de l'espanyol, no? Per als colonitzadors. Què creieu que va passar quan els colonitzadors van arribar allà i es van trobar aquest percal, no? Aquest percal que no havien vist en sa vida, que ells venien, no?, d'aquesta cultura cristiana, no?, binària absolutament entre homes i dones. Els hi va semblar bé? No, evidentment no. Nope. Evidentment, què van intentar? Doncs suprimir-la, no? I un cop conquereixen el territori, les autoritats intenten suprimir aquests rols, ridiculitzar, estigmatitzar, i el que és més fort és que això encara s'hagi conservat. Com s'ha conservat? La supervivència de les muixes ha estat a partir de portar-ho en secret, no?, d'amagar-ho, i a partir de la tradició oral. Actualment encara existeixen i posarem algunes imatges perquè es vegi. Llavors, les muixes també són un símbol d'activisme social. Pensem una cosa, que el sistema aquest binari de gènere el tenim molt propi aquí a Europa, però si anem a cultures ancestrals ens trobem moltes altres cultures del món que existeixen altres gèneres que no són el femení i el masculí. Llavors jo crec que és molt important tenir-ho present, perquè ara ja faig una menció al nostre treball com a docents, que ja ho hem mencionat en altres episodis. Jo em trobo molt de rebuig, no?, respecte al col·lectiu i la comunitat LGTBIQ+, i coses antinaturals, es parlen d'arguments així, quan dius no, és que hi ha un munt de coses que no saps, que no coneixes,
i que venen de fa molt de temps. Llavors, aquest sistema binari no ha existit sempre, no ha existit a tot arreu, i les moixes representen, no, la resistència cap a altres maneres de viure i de veure les coses. I tenen origen en la cosmovisió, que seria l'explicació, segons els apoteques, de la creació del món, en què hi ha el femení, el masculí i el gènere que ho equilibra tot, que són les moixes. Que maco. Què tal? Què tal? Molt bonic, molt interessant. I molt important. Molt important. Jo sempre... Perdó. Jo sempre he pensat que hi ha gent que és transgènere bàsicament perquè aquest gènere binari no permet gaires variabilitats, no? Jo, per exemple, quan era petita potser em sentia més identificada amb coses de nois, no? Això de estar parlant tot el dia de no sé què, no? Jo potser era més d'esports o fins i tot ara encara m'identifico i em sento més còmoda. Llavors és com... m'identifico com a dona, i em sento dona, però hi ha activitats o altres maneres de fer que potser m'identificaria més com a home. Llavors, poder tu triar lliurement on estàs sense sentir-te malament, per dir-ho així, crec que seria un gran què. Crec que s'hauria d'obrir molt més, no? Com el rosa, el blau... Tu vols agafar una samarreta dels superherois de nena i no en trobes. No. Bueno, aquí està la trampa que hem fet, no? A la societat. Clar, és a dir, hem acabat descrivint uns gèneres que no cal descriure'ls tant. És a dir, que segons en quin moment et trobes... Hem volgut definir coses que no cal definir. Que sí, que sortiria més una vessant masculina, una vessant femenina, però que al final és igual, això, no? Ho hem volgut descriure massa. Aquí hi ha el debat, no? I que no entrarem perquè no tenim temps, però de la construcció del gènere, no? Què és el gènere en si, no? Què vol dir una cosa o l'altra, que no et puguis sentir una cosa o que no et puguis sentir l'altra. Jo crec que aquí totes defensem que cadascú faci el que vulgui, el que senti, el que necessiti, no? I no per això ens hem de posar... Sense ser jutjat. Exacte. Si us plau. Total. Tenim molt de camí encara, però bé, jo crec que Molt ens de anem camí. dirigint cap allà. I penso que aquesta informació que has donat és molt important, i parlàvem de la docència, s'ha d'abocar a les aules, sobretot per contrarrestar aquests discursos de és una moda, no? Quan a mi això em repela fort, perquè penso, ostres, és molt agosarat dir que una condició sexual, que una manera de sentir-te, que una manera d'estimar és una qüestió de moda, no? Llavors Penso que és una pervers. moda de tota la història de la humanitat. Exacte. O sigui, aquesta moda ve des del dia zero. Exacte. No? Bueno, ve de voler conformar una cultura, voler-se identificar amb coses, i al final ho hem extès de tal manera que ho acabem definint tot, no? I és un gran error. Al final tots som persones i hem de poder viure lliurement. Oh, i tant. Molt bé. Som-hi, doncs. Seguim. Avui la vida està vencida. Avui la vida té ganes de plorar. Entrem en aigües profundes, perquè la Figa també guarda cicatrius i ho sabem. Avui parlarem sense tabús de la situació del buit de no ser mare, amb tota la vulnerabilitat que això comporta. Endavant, Adri. Doncs sí, no? Sempre diem aquí, som mares, i a les que no són mares, què? Estan tot el dia aguantant, no? Aquesta... Ai, hi ha gent que es mor de ganes de ser mare. Hi ha un moment que, no, quan vaig tenir els avortaments i no aconseguia ser mare, era com, hi ha temes d'infertilitat, o bé perquè no has trobat la parella, o quan l'has trobat és massa tard, o has hagut de triar entre feina i ser mare, o, no sé, potser has decidit no ser mare, i llavors t'entren els dubtes, no?, a l'últim moment. Aleshores, penso que són moments molt durs, situacions molt dures, i a més el teu entorn comença tothom a tenir criatures i tu potser no et ve de gust veure com la teva amiga, que te l'estimes molt i te n'alegres molt, està embarassada i tu no. Aleshores, són moments una mica durs i que aquestes noies, no, potser no troben un lloc on recolzar-se perquè se senten a sobre malament, no?, per trobar-se d'aquesta manera. I crec que se n'hauria de parlar més obertament, perquè segurament es trobaran amb moltes altres persones que també es troben igual, no?, que tenen aquestes sensacions. I llavors també hi ha les frases, no?, de no, tu ja tens altres coses, o ja tens temps, o gent que vol ser mare fa temps i ai, que se't passarà l'arròs. Doncs aquesta frase, mainada, no fa gens ni mica de gràcia. O sigui, us la guardeu, us la poseu, no sé, a algun lloc. A la butxaca? Sí, us la guardeu. A la butxaca.
I a més estem en una societat on ser mare té molt de pes, no? I sembla que si no ets mare no siguis tan important. Crec que és totalment respectable, perquè ser mare avui en dia és una feina molt costosa. I has de ser una superwoman, has de treballar, has de ser bona mare, estèticament has d'estar bé, és com, ja, prou. No sé, què en penseu vosaltres? Jo interpel·laré i defensaré la posició d'aquelles dones, sobretot aquelles que conec, amigues, germanes, estimades, que han decidit no ser mares i que ho tenien molt clar des de fa molt de temps i que estan fins la figa de que la gent els digui, ja ho seràs o et passa alguna cosa, no? I diuen, no, a mi no em passa res, és que jo no vull ser mare. Ja està, no necessito ser mare per completar, no haig de completar el meu cicle de res, perquè el meu cicle és un altre, no? O què passarà quan et facis gran? Estaràs sola? Doncs molt bé. Aquestes amigues, estimades germanes defensen aquesta posició i s'ha d'entendre com a societat que una dona no necessita ser mare per ser dona. I això ens costa moltíssim també d'entendre que hi hagi persones que no, que això no va amb elles, que cuidar no... I és que ho trobo d'admirar, això, I és al revés, és com aquesta persona ha sortit la norma general de la pressió aquesta social que tenim totes les dones que hem de ser mares i han decidit lliurement, és com, uau, que fort, a mi em faria por, no? Perquè és això, quan sigui gran, que al final són les persones que són menys egoistes del món, potser. Sí, per tant, però sí, ens fa por... probablement sí, però penso que sí. Jo penso que ens fa por perquè està idealitzat. És a dir, ens fa por dir que no a una cosa que està hiperidealitzada, és a dir, tu ets més persona si acabes els teus dies amb un fill, si aquest fill el dia de demà pot estar per tu o heu consolidat una bona família, però això no sempre es dona així, no? Tu pots haver tingut fills i acabar-t'hi no parlant en els teus últims dies, és a dir, poden passar ínfimes coses, no? Llavors jo penso que hem de plantejar-ho des de la vessant de dir la veritat. Què és ser mare i què és ser pare? Vosaltres coneixeu gent que s'ha empoderat i que ha sapigut dir no, però jo conec gent que divaga entre si ho he de ser o no ho he de ser. Per la pressió social. Hi ha una pressió de temps i social. De dir, és que m'he decidit, és que tinc els òvuls congelats, és que Llavors, tot això, aquesta pressa, aquesta cursa, esclar, seria molt fàcil decidir-ho des de la vessant de la veritat. Sí, perquè a més aquestes persones estan invertint diners, energia, temps, no? Desgast mental. Exacte, que és una cosa que no és ni tan bonica ni tan lletja, és una condició de vida. Sí. Que mereix un esforç. De no vida. Exacte, però és que mereix un esforç molt gran, que a vegades no en parlem. I després hi ha aquesta gent molt valenta, que en són molt poques, que acaben dient, jo he estat mare i me'n repenteixo. Que això encara té una dificultat afegida. Això és un nivell més, És un nivell molt alt. Sí. Perquè dir mare, ser mare i acabar dient que te'n repenteixes, jo penso que és una cosa que ningú a nivell cultural ni social s'atreviria a dir, no? Sí. Però n'hi ha. Sí. Totalment. Clar, jo trobo... és tu, És no pel impactant, fill o la molt filla, impactant. que diguis, ostres, doncs, clar, potser... Jo conec una família que la mare va expressar això i els fills ho van rebre com... Ostres... Bueno, és una persona que no com a mare, sinó com a persona... Perquè ella no els hi va explicar en mode retret, de tant de bo no us hagués tingut, sinó, ostres, potser no hauria d'haver estat mare, no? I en la meva vida, o sigui, la pressió social em va portar a tenir-vos, i us estimo, i us adoro, i faré tot el possible per vosaltres, però que sapigueu això, i els fills van dir, ostres, quin greu, som aquí gràcies a tu, gràcies a que et van convèncer socialment, però t'entenem, mare, i bueno, això també uneix. Sí. La sinceritat uneix. Sí. No, i a part, vist així, dones la llibertat als fills d'escollir lliurement si volen o no volen. Sí, vist així, sí. Mira, ara portem dies que hi ha un vídeo molt viral a les xarxes que surt un pare sostenint les dues criatures quan veuen la mare fent una cursa, està corrent i la guanya. Està guanyant aquella cursa. I com el pare, amb tota il·lusió, envia les nenes a saludar la mare, mentre la mare està gairebé a punt d'arribar a la meta, no? La mare els esquiva d'una manera molt evident, de dir, ara no m'estronquis, nena, filla, el meu moment, l'esquiva i arriba a la meta i guanya, i després, clar, el pare es queda
de dir què ha passat. Com Bueno, és va que ser la meva molt dona... criticada, aquesta Va ser molt criticada. Jo per mi la crítica és a l'home, Disculpeu, Jo total, trobo i que tant. està manipulant la És dona que- de manera espectacular. Si tu vas a És fer que una anem cursa, aquí. vas a fer una cursa. Vol dir mesos preparant-se... Home, no? En els comentaris hi havia Les dues vessants. Sí, el pare no sé què, i jo crec que totes som del team és el moment de la mare. És el seu És que moment. tu no saps què està passant en aquella família. Potser aquesta mare està a tope amb la família, no? Potser I aquella mare vol continuar, després de la meta, vol continuar corrents. Exacte. I si no ha trobat mai un Exacte. stop. No se sap. Adéu! Sí. Forrest Gump a la mare. Clar, Sí, no, perquè també hem normalitzat molt Ara potser perquè al nostre entorn no ho tenim, però els pares inexistents a casa, no? Està més normalitzat que les mares inexistents, tot i que hi ha casos, però que el fet que una mare sigui professional... Bueno, és que aquest vídeo em sembla No, és... paradigmàtic per poder parlar de moltes coses. Jo no sé què passa en aquella casa, però sí que l'acció del pare és com, no, ara no. No toca? Ara no. És que no pots aguantar els No nens toca. de la mà fins al No, és que el pare és inoportú. Els empeny Els cap empeny. a... O sigui, Exacte. no són les nenes que diuen no. ara, no, tireu cap allà, aneu a sí, saludar sí, la sí, mare, sí. no? Deixa-la arribar a la meta. Exacte, després ja saludaran. Sí. La feina del pare era explicar a les nenes que ara havia de tenir respecte per la mare, com elles voldran el respecte quan siguin grans. És que... Aquí es parla de moments i pors, parlem de llibertat de cor i cos. La figa és meva, ja sé controlar. No cal que em diguis com respirar, que parlen o que purdin, que jo sóc vagabundin de la vida del meu... És el moment de la figa al descobert. Diana. Bueno, ja sabeu que en aquesta secció ens donem a conèixer una mica, anem d'un costat a l'altre, anem desglossant caràcters i maneres de fer, i és que avui el que venim a fer és a corroborar que hem nascut als anys 80. Esteu preparades? No ho sé. Avui teniu veurem. dues targes, que una posa A i l'altra B. Haureu d'indicar quina resposta esteu més d'acord de les dues opcions que us donaré. Esteu preparades? Anys 80. Som-hi. Vamos. Què hi passava? Què sou més, de Goku o Doctor Slum? No, aviam. A més, de triar és una mica complicat, Ah, però... Ai, bé, ja comencem que ho podem posar tot. No has de decantar-te, Marta. Clar, jo no soc de cap A veure, i estic votant. La Marta n'ha posat dues, A i Sí. B. Jo li dic que no és possible. L'Irene ha posat A i la Adri també ha posat A. Jo, I tu, de doctor. que sóc la Diana, B. No, és que jo vaig començar a veure les dues i hi ha un mashup. Ho sabeu, això? Sí, sí. Sí. Quan hi ha l'exèrcit de la cinta vermella hi ha un moment que en Goku va amb l'Arale i això va ser com, per mi va ser com per Sí. favor, fantàstic. Però un té un humor més agut, l'altre No té humor. és una violència... Sí, el Goku ja té, Sí, moments en té, humor, en té, però... en té. Home, el follet tortuga, perdoneu. És un És pederasta terrible, xungo. terrible. Esclar. Pensem ara i Déu-n'hi-do. Terrible. Totalment. Però et curteix. Ara em decantaré per Goku. Un moment, el follet tortuga i el doctor Slum. Ah, també, Senyoreta el mateix. Yamabuki. Sí. Haig de dir una cosa, que el doctor Slum, quan es posa seriós, T'agrada? aquell soliloquio que fa, no, és que és el meu pare. Ui, per favor. És que era igual que el meu pare. Aquest to seductor, no? No, el meu pare es despertava i era el doctor Slum, allò... I quan es posava sensual i no sé, així... Em quedo amb Goku perquè Goku té moltes més temporades, em va portar més a Està més fibrat, també. estar més fibrat. Anava a dir, aquí anava jo. Ara. Aviam. Goku passa Goku, una cosa. ara, és que, exacte. clar, un moment, és que m'haig d'explicar de Evoluciona moltes com coses. nosaltres, no? Amb la A pubertat Doctor i el Slum tot. hi ha la Kane, que jo em sentia molt identificada amb la Kane. No? Una tia així contestona, que no sé què... O sigui, identificada, no identificada. Jo volia ser la Kane. I a Goku... Jo em volia tirar en Goku. En És Goku, que- quan és gran, Ara. quan apareix
a la... Quan ha de conèixer la xixi, quan hi ha aquell moment... Podríem a l'illa dir... de la papaya que es fa el campionat de les arts marcials i es treu el turbant aquell i és en Goku gran amb aquella veu fantàstica que ara no recordo què és el... I això em mataran els meus estimats i estimades. Aquella veu, bueno, allò et porta... Podríem dir que és el primer crash? És el primer crash. O dels primers... Sí. O és la Crash. primera imatge de músculs que dius, no controlo què està passant aquí. Què m'està Sí, passant? per què m'agrada això? Que és un dibuix. Sí. Saps? Bueno, Passa també amb el rei León, eh? Que això és passa més amb pervers. Simba, també, Però és una qüestió de veus, també, eh? La ràdio ja ho diuen, això, no? home, Que ja, a vegades no però- veus la forma ni la figura ni la però persona. Constantino Romero no seria el nostre crash. No, I perquè Mufasa és- sí. Simba no, no, sí. jo aquí no Simba tant, eh? sí, Rei León Mufasa, no tant. Mufasa és un pare en Simba. Quan es fa gran, aviam, Sí, té un totes puntet. ho hem pensat. Home, Com em totes volíem ser Nala. Home, O no? com em pot agradar un lleó de dibuixos? Estem molt malament, eh? Fatal. Sí, podríem continuar, però... Jo bàsicament sóc de Goku, tinc una gata que es deia Xixi, allà baix. Moment, pobra Xixi, Un dia Li dediquem a la xixi. Sí, sencer de Goku sobre aquestes coses. Sí, d'animació... Perquè la Xixi com a mare-dona, pobra dona, eh? Bueno, la van passar en un tercer pla. Totalment. Sí, la mare de De Novita... passar a inventar. Que és una histèrica i... Va, és que totes això les és una mares, altra. totes Sí, les és que... mares. Sí, però la Xixi era lluitadora, eh? Ara, I la exacte. Xixi se'n va al Sí. campionat de les arts marcials a lluitar. Exacte. I després la releguen. Bueno, i la Bulma, que inventa totes les càpsules, no. tot, i de cop i volta deixa de... pareix i deixa de d'allò. Així hem sortit. Rebels. Vinga, seguim, perquè si no... Som més de pets o de sopa de cabra? Home, sisplau. Va, aquí coincidim Aviam, totes és hem posat que- l'opció B, sopa de cabra. Diana. De Pets, allà a Olot. Sí? Vam anar a veure el concert dels Pets, però m'agraden més les cançons de Sopa de Cabra. Mare. Sí, no? Sopa de cabres. Sí, Però Bona és nit que- als Pets, és que- perdoneu. és que- Bona nit als Pets jo li canto a la meva filla. Li cantava, perdó, ja no. Sí, no? Sí, és que Estem sí, d'acord. no, No, són no de hi ha Girona. discussió, és que no hi ha- Són no de hi ha Girona. Discussió no hi ha possible. discussió. Va, sou més de Backstreet Boys o Spice Girls en aquell moment. Home, En aquell moment, eh? Qui éreu de les Spice Girls? Jo era la Gary. Jo era la Mel B, no? Era... Jo a la Melby, també. Victòria. Sí. Ja, és que... Sí. Però jo he posat l'opció A, eh? Totes heu posat Spice Girls, eh? Home, Sí, Tu ets home, Backstreet Boys? Però us diré per què. Per què? No, perquè... Per la qualitat és a dir, musical. Sí, aquí vaig. et conec, Edi. Ara. Sí, moment, escolta, un moment. perquè a més era l'època que... Un moment. No, ara ja estarem, Bueno. discreparem. Aviam. No, Qualitat musical. Si te'n vas a buscar... No, qualitat no, ja sabem que estem allà. El ja sabem que Wannabe estem allà. és espectacular, aquest tema. Sí. Totalment, però n'hi ha un. Però si tu indagues en el CD dels Backstreet Boys, hi ha uns gospels que sí... Però que te'ls passa has que són- escoltat molt. No, sí, els vaig El segon escoltar CD molt. de les Spice Girls perquè era boníssim i jo el vaig escoltar molt i era també A mi, boníssim. a mi les Spice Girls em van agradar molt i em van ajudar amb una cosa molt important que vaig tenir un paper per primera vegada com a negra. Oh, i tant. És a dir, ens posàvem a imitar, perquè això era primària, Sí. no? Ens posàvem a imitar les És Spice Girls. la negra. I, exacte, se'm va donar un lloc in situ en aquell moment. I va ser la primera Sí, vegada que vaig és guai, representar això. alguna cosa musical a nivell... Per tant, els hi tinc molta estima. Però a nivell musical i instrumental jo diria més que em decanto pels Backstreet Boys. Mira, què hi farem? No rondineu, nenes. Vinga, quan miràvem la tele a l'estiu, som més de la Xena, la princesa guerrera o cor de la ciutat? Jo la Xena no l'he vist mai. Jo tampoc. Què dic? Sí que l'he vist, sí. Que l'altre dia vaig veure un vídeo boníssim d'un Instagram que parla justament de coses dels 90 on sortia el mashup també de Manconan. Sí, Recordeu? és que fantàstic. Però era boníssim perquè, vull dir, sonava, els pals sonaven com espases, bueno, era boníssim. La Xena és un símbol d'empoderament. Jo he dit Xena, vale? La A, les altres la B. Perdoneu, però no us insultaré perquè us estimo. Ni un ni l'altre, és que jo les aventures no... No, però la Xena és un símbol bueno, de que pots ser tu mateixa, empoderar-te i que si estimes una dona
en Però és que pantalla... tu estaves més avançada que nosaltres en aquest aspecte, Bueno, i que, Marta. sí, no, i té molt de Tanta mèrit. diferència. La Xena té molt de mèrit, la sèrie, per l'època, els efectes i el tot. I aquesta dona va gravar el cim d'una caixa, perquè era molt baixeta, Sí, Vull dir, no, i aquí hi havia uns guions de lesbianisme importants. importants. Aquell ajudant, No, exacte. aquella, la seva, la col·lega. la Roseta, Sí, que no sí, recordo el nom. allà hi havia una relació d'amor que això, o sigui, això... I uns guionistes molt valents molt. i una producció molt valenta perquè podia haver estat molt criticada i una tia molt guapa. Molt. I jo volia el traje de la Xena. Com a cosa autòctona, Ja te'l el cor buscarem, de la Marta. ciutat, no? Tots ens ha marcat un... A mi també em va marcar. Ens porta el record dels migdies, no? D'aquella cosa... Més ni saga de poder, Ja, Bueno, s'ha de clar. poder molt top, Sí, sí, sí. Molt top. Sí. Jo el vaig Però a entre veure, aquests dos m'ha tocat el cor. Està a YouTube. Sí, T'ha tocat el cor. Perfecte. Canviem de dinàmica, sí? Deixem les targetes i ens anem en aquests timbres d'aquí. Som-hi. Atenció perquè hi ha premi. Yep. La més ràpida en respondre guanya punts. De què es tractarà? Doncs mireu, perquè les Gaia no ens pilli, no podem posar cançons. Però com que som artistes, totes serem capaces de fer alguna melodia, de recordar alguna frase, alguna cosa que identifiqui a l'autor o artista o banda que us mencionaré ara mateix. Haureu de fer la melodia o la frase d'una cançó típica dels següents grups. Preparades? Sí. Sense lletra, eh? I no cal, no? Pot tararejar, El podem que sí, tararejar. que identifiquem que dir, sí, sap de què parla. D'acord? Algo de Roxette. How do you do? Marta. Molt bé. Preparades? De cors. No, això no Forgiven, not forgotten. Ja, però... Per què? Per què no s'hi va? perquè s'hi va picar i no s'hi pensar. va. Perquè has agafat el torn. Bueno, un punt i mig, Marta, 0 a la resta. Seguim. 1, 2. YouTube. Sunday, Bloody Sunday. La millor cançó del Molt dos. bé, molt bé. Us ho vaig tapant perquè sou unes llestes i vives. necessito saber-ho. I d'això. A veure, una cançó de Cau. De? Cau. De Ah, cançoner. de cau. Bueno, aquesta és més de Colònia Zero. Pare nostre, tu que fas? Que estimem la veritat. Simon Garfunkel. Molt bona. Va, A quines colònies anaves? Dones de parròquia, és evident. No direm marques. les catequesis van marcar. Marques de parròquia. Home, de cançoneria de molt mítiques, Molt, Home. molt. Pujarem al cim del cor alegre. Jo em queda la... Es mou, Es mou com una palmera, es mou. com una palmera. Exacte, molt bé. Eros Ramazzotti. Sin las He de posar anar, he de posar anar. A part tu, d'allò, una mica que li costi arribar a la Marta, diguéssim, saps? Que li costi Sí, arribar. bastase una no sé què canciones. Ja no me'n recordo. I anem per l'última, Oreja de Van Gogh. Hòstia. Home, és molt fort això que ens està fent. Home, sí. Ah, us heu encallat perquè és castellà o com va això? Cuéntame a lo... Na, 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 na. Molt bé. Na, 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 tiempo. Vale, a veure. Cuéntame al oído. Exacte, bueno, són molt ràpides, Bueno, molt la bé. Marta ha començat Ho abans fem que molt jo. bé. I l'última, ready? Tina Turner. The simply the best. Pam, pam. Molt bé. Ho teniu, ho heu fet molt bé, nenes. Què heu guanyat? Atenció. Aviam. Ha guanyat la Marta. Ha guanyat la Marta. Per tant, totes hem de pagar un sopar o un esmorzar. Fantàstic. Us ha semblat bé, no? Però jo em pensava que el regal el feies tu, no No, nosaltres. el regal el fem entre totes. Però això es diu que després competim amb més ímpetu, Vale, saps? doncs exacte, havia d'haver dit el regal abans. Ja el diré. La pròxima vegada me'l preparo i serà in situ el Em regal. sembla superfantàstic. Sí que? Sí, podem fer un sopar, festa i esmorzar i tu tries si et paguem la sopar o l'esmorzar. Exacte, però nosaltres tiem el lloc, Aquesta no, eh? Però l'empalmada, O sigui, Clar, pot ser sopar, festa i esmorzar i tu tries. Exacte. Tu tries. No, no, triem nosaltres perquè ha de ser econòmic, nenes. Esmorzar. Si no se'ns puja la xepa. Molt bé, i acabem, fem cloenda d'aquesta secció amb el què faries si. Què faries si et despertessis un dia i et trobessis amb un superpoder? Quin poder tindries? L'escollim nosaltres. Em desperto Sí. i puc escollir el meu T'has despertat superpoder. amb un superpoder.
Digues. Perquè aquell de tenir diferents superpoders, és a dir, anar canviant de No s'hi poder no s'hi val, no? A mi m'agradaria tenir el superpoder de volar, perquè he somiat molt en volar. Però a la vegada seria terrible perquè la gent diria qui és aquesta pava que vola? Matem-la. Sí. Sí. Jo sempre havia pensat, perquè llegia la ment i penso, no vull saber què pensen els altres de mi. això no. Llavors havia pensat en ser invisible. No? Sí. Perquè depèn de quan puguis desaparèixer, depèn de quan puguis escoltar què han dit, si t'interessa. És molt xungo, És molt pervers. El poder de ser invisible és de persona perversa, Adri. Jo anava a dir el mateix, però jo l'utilitzava... Sí, però jo no l'utilitzava així. O sigui, el meu poder de ser invisible era per veure coses que, jo què sé, per anar a l'escola i veure què fan els meus fills, però no en una posició negativa. És pervers igual. Vols anar a espiar els teus fills? No, és poseu-los espiar, una càmera és viure certes coses que normalment no tens ocasió de veure. És com Però de no. ser invisible, jo també he pensat molt sempre en ser invisible. Però no de manera perversa, però a partir d'ara ho veuré de manera perversa. És com no t'agradaria anar a veure la funky des de baix, no? Veure'ns a nosaltres des de Això baix. ja ho pots fer. Però un dia- l'Adri però no no hi invisible. seria Clar, allà. però vull dir, siguent-hi, llavors és això, poder pues, viure vols les ser coses. omnipresent. Vols desdoblar-te. Vull ser Déu. Ja, desdoblar-me llavors seria la ment que també es desdobli, per favor, perquè si hem de pensar encara en més coses, tindríem un problema. I tu, Diana? Sí. Jo estava pensant, i jo penso que m'agradaria molt poder moure'm pel temps. Aquest també és el Bueno, meu... clar, aquest és el... No? Perquè... El poder anar enrere... Sí. Primer perquè hi ha un grau de perfeccionisme, no? Poder rectificar aquelles coses que això no s'ho bé, rebobinem. Però tu, com a tu, Però vols també, dir. sí, de tenir el poder de moure'm en l'espai-temps, no? Però en la teva vida. No pots anar més enllà. Clar, no, jo aquí m'imaginava, per exemple, poder anar a l'edat mitjana. Sí, m'agrada molt poder experimentar que després ha de ser una putada i agafes la febre negra o el que sigui, poder La peste malament, negra. o la peste, o el que sigui. Però vull dir-te que sí, m'agradaria... Sí. I també el futur, no? O sigui, si ara me passa alguna cosa i moro, sí que vull experimentar una mica què són els robots, on t'anirà a parar la tecnologia. No, morirem Però tots. sí que és més com a viure experiències que no pas de canviar coses de la històriques. teva vida. Molt Exacte, bé. sí. Un poder que em permetés Que divertit, molt estar bé. en diferents. Jo aquest també me l'havia imaginat per anar a veure... O sigui, un poder que la gent d'allà no em pogués veure. Sí, ni matar, tampoc. Per això, Sí. que... De fet, seria la mescla entre el vostre i el teu. Sí. És com la porta màgica d'en Doraemon. Exacte, molt bé. Sí, Sí, sí. que puguis anar... A Doraemon... Obrir portals, anar a obrir Exacte, portals por ahí. I corroborar la història mitjançant això, també, no? Súper. Seria un... Molt ok. bé. Molt bé, noies, doncs fins aquí la secció de la Figa al Descobert. Gràcies, Molt Di. Avui a la Figa Recomana m'agradaria recomanar-vos a l'Esther Silver-Curley, que està relacionat amb el que parlàvem abans, no? D'envellir. És una noia que es va empoderar i va deixar-se les canes de ben jove. I què està fent? Doncs està acompanyant a dones en aquest procés. I a més us pot informar de productes. Si teniu el cabell arrissat, ja és fantàstic. Per tant, us recomano que la seguiu a Instagram i us deixarem una mica el link i aquí està, no? Molt bé. Súper. Tenyint-nos totes de blanc. És que és complicat. Seria un gran lema, Totes de blanc. Però, Sí, sí. però després, clar, sí, és que hi ha moltes coses amb les canes, es veu que hi ha diversos tipus Sí. de transicions, També. i una és tenyir-te el cabell així és més blanc i tal, però es veu que llavors te'l destrosses. Ah, vale. Depèn de qui t'ho fa i com ho fa, Clar, la qüestió és que són moltes hores i tal perquè et quedi blanc. És a dir, hi ha això, les canes que Diu ràpid que dissimulen. surten Mira, si hi ha alguna i perruquera després triguen hores a... o perruquer que domini els cabells blancs i les tonalitats, que ens ho digui. I grises. I grises. Ja n'hi ha, Jo tinc ganes d'anar amb un noi a Sevilla, Molt bé. que es diu, no sé com es diu, Víctor del Valle. M'encanta les transformacions Hem que fa d'anar a aquest Sevilla home. i anem, Anem. Oh, i tant. Si és l'excusa... T'acompanyem És a guai. Sevilla. Si em pagueu també el que deu valer, perquè, ostres, això també, si algú li Haver interessa... guanyat el... Ara, mira, El podríem pròxim fer regals concurs. d'aquest tipus. Això, Víctor del Valle, també, si el voleu mirar, fa unes transformacions espectaculars i moltes de canes. I també hi havia una noia de Vic, és que n'hi ha molta gent que sí que es dedica a això, però hi ha poques peluqueries especialitzades, la veritat. Sí. Veus? Molt bé. Ja ho he I dit, fins aquí, doncs, la Figa recomana i la Figa parla. Som-hi. Fantàstic. Fins una altra. La figa parla. Avui parlo clar. Dic el que em surt de la figa. No em puc aturar, perquè necessito expressar. No sé què em passa, però parlo sense por. El que surt de la figa ja no tinc por. No vull jugar a la defensiva ni fer-me petita.
col·lecciona, et diverteixo una micona i no ves passar l'estona.